Doncs mira, es va suïcidar el meu germà, Cristian, ara al setembre ha fet 5 anys. Llavors, abans ja havia estat com en contacte, no? Perquè la meva mare té problemes de salut mental, és bipolar, sempre ha tingut depressió, llavors jo des de petita he viscut 3 o 4 intents de suïcidi de la meva mare. Ja aquí va començar el meu contacte, no? Però realment l'he viscut molt intensament des del suïcidi del meu germà. És molt difícil, sempre és un amor inesperada. Per molts intents previs que hi hagin hagut, sempre és un amor que no t'esperes, no? Que no penses que acabarà d'aquesta manera. Sempre t'agafa per sorpresa. Llavors, es viu... És molt difícil, és un dol molt difícil, molt complex, diferent als altres dols. I entendre el gest aquest és tot un treball personal, requereix molt de treball personal, la veritat. Sí, així és un dol molt solitari. La gent suposo que no sap com reaccionar, no sap què dir-te, no? Llavors això fa por i fa que s'allunyin, quan tu el que necessites en aquell moment, com tota persona que està en un patiment emocional, és que s'apropin, que et demostrin el carinyo, que estiguin al teu costat. I això, malauradament, passa molt poc, o amb poquetes persones, no? Per això és tan important reunir-se amb persones que han viscut el mateix. Els grups d'ajuda mútua van molt bé per això, perquè pots parlar lliurement, aquelles persones no els hi fa por el tema, pots parlar de les teves emocions, sense que et jutgin, que ja és molt, i a la societat costa de trobar-ho, la veritat. Per exemple, amb els nostres fills parlem de sexualitat segura, parlem d'accident de trànsit, de drogues, i no parlem de suïcidi, que és el risc més gran que tenen, no? Per ser estadístiques. Llavors és com... falta això, aquesta consciència de que li pot passar a qualsevol, de que més val que estiguis previngut, més val que coneguis les senyals d'alerta, tot el que puguis fer per ajudar l'altre, però no cal que t'angoixis fins al punt de pensar ai, no en vull saber res, perquè és com mala sort, no? Sí, jo personalment, per sort, no he sentit gaire culpa, per sort, perquè sé que és un sentiment molt difícil de treballar, que molts supervivents, la majoria, tenen aquest sentiment durant molt de temps. Realment és molt difícil de treballar, és una emoció, la culpa, molt difícil de treballar. Evidentment, sempre et dius, hagués pogut fer això, sí, per què no he vist l'altre aquell dia que m'ha dit això, per què no vaig contestar, perquè sempre, no? Aquesta part sempre hi és, però la culpa arraigada de ho ha fet perquè no he sigut jo capaç és molt difícil, i per sort jo no l'he tingut fins a aquest punt. No se supera, un dol no se supera, aprens a viure, no? Amb aquesta ausència. Llavors, a partir de quan? Mira, jo vaig fer un peron total. O sigui, vaig deixar la feina i vaig passar 4 o 5 mesos a dedicar-me a mi, a ajudar els meus germans que quedaven, a la meva mare, i intentar, estar per mi, fer coses que m'anessin bé, sentir la meva pèrdua, no fer com l'estrus, no? I això a mi em va anar molt bé, aquest peron, de connectar amb el meu patiment, amb aquesta pèrdua. Això a mi em va anar molt bé, i a partir d'aquí ja em vaig sentir com preparada per treballar dintre d'aquesta temàtica per ajudar els altres. Doncs mira, la meva relació directa amb el suïcidi va ser quan vam decidir, o prèviament a decidir fundar l'associació. Principalment, la mare d'una de les meves millors amigues va morir per suïcidi, nosaltres érem molt jovenetes i ens vam trobar en aquell moment que no hi havia recursos com per ajudar-la, no? Jo era estudiant de psicologia en aquell moment i
Finalment, quan van passar un parell d'anys, vam decidir, la Clara i jo, fundar l'Associació Catalana per la Prevenció del Suïcidi precisament per proporcionar a la societat els recursos que nosaltres no ens havíem trobat en aquell moment, no? Doncs mira, el més important de tot és parlar-ne, no? Cadascú sí que és veritat que un cop hi ha hagut un acte consumat de suïcidi, diguéssim, cadascú fa el seu dol i el seu dol té les seves etapes que han d'anar passant. Nosaltres sempre aconsellem un acompanyament amb entitats o associacions com DESAS, com Existeix, o amb algun altre tipus de centre psicològic on es pugui treballar el dol, perquè són dols que si no es treballen bé tendeixen a enquistar-se, no? Tendeixen a enquistar-se i a generar una dinàmica emocionalment complicada dins la família, no? Perquè hi ha molts tabús i moltes coses que no se'n parlen, per tant es queden com en una segona capa, no? Sense treballar. Estem parlant que el suïcidi és la primera causa de mort externa a Espanya. Les últimes dades que hi ha són del 2018, publicades. Estem esperant que en surtin d'actualitzades, però estem parlant de més de 3.500 morts. Quan als accidents de trànsit, per exemple, n'hi ha 1.700. Què va passar? Que en els accidents de trànsit en el seu moment el volum era molt elevat, es van començar a fer campanyes de conscienciació que al fi i al cap és parlar-ne. És a dir, és una cosa que passa i que se li han de posar recursos per prevenir, no? I aquesta és la missió que tenim a nivell de suïcidi. O sigui, actualment les dades de suïcidi són molt elevades, però com que no se'n parla, principalment també les dades que tenim poden estar emmascarades per altres tipus de causes que no es registren, no? Per exemple, com poden ser causes de mort per sobredosis amb drogues, per exemple, que no sabrem mai si estan registrades com a sobredosis o com a suïcidis consumats voluntaris, diguéssim, no? Què li diem a aquella persona? Doncs, primer, que ho estigui expressant és una manera de demanar ajuda. En segon lloc, que totes les situacions acaben tenint una visió de sortida, no? Que encara que en aquell moment no la sàpiga veure, conjuntament, amb ajuda, se'n pot sortir d'aquella situació. Que a vegades el canvi és llarg, però que hi ha sortida, no? En aquella situació. Podríem discutir de moltes altres situacions, no? Parlant segurament que l'home és molt més impulsiu en l'acte del suïcidi i la dona fa un acte de suïcidi moltes vegades molt més elaborat. Llavors, la part que sigui molt més elaborat, molt més pensat, fa que hi hagi moments en què pensin que no s'ha de fer, no? La impulsivitat porta a l'acte. Llavors això pot ser que tendeixi a que hi hagi més suïcidis consumats en homes. La sintomatologia típica, perquè n'hi ha d'altres, però la típica, la general, és la que correspondria a una depressió major. Llavors, en aquest cas, la sintomatologia són persones que la característica principal és que han renunciat a lluitar o a intentar qualsevol cosa. Han intentat arreglar les coses, han intentat resoldre el seu problema, han intentat moltes estratègies, però no se n'han sortit. I ha arribat un moment que s'han frustrat, que els ha vingut un sentiment de ràbia, de frustració, decebuts de si mateixos o dels altres o fins i tot del món. I en aquest punt han decidit renunciar, han decidit tirar la tovallola i no intentar res més. Una persona d'aquest perfil que et deia, d'aquestes persones que han renunciat, d'aquestes persones que han tirat la tovallola, que ja no intenten, que no actuen, normalment ja les porten els familiars a teràpia, no venen mai soles, perquè no són capaços d'actuar. Si la família porta el malalt,
la família també ens ha d'ajudar, no? a fer aquest petit canvi o aquest gran canvi en la persona, ajudant-nos doncs, conjuntament a fer aquesta teràpia, perquè la persona està immersa dintre d'un nucli que és un sistema. Llavors, normalment, quan una persona està molt deprimida, la família tendeix a dir-li, va, no passa res, no? Endavant, tu pots, vinga, va, anima't, no? Surt, fes, tal. Això, al contrari del que es pensa la gent, produeix un efecte contrari, no? Perquè la persona que està deprimida no és capaç d'actuar, no és capaç de fer el que li estan demanant. I en el moment en què l'estan pressionant per fer-ho, encara se senten pitjor, no? Encara s'enfonsen més. Amb la qual cosa hem de donar instruccions a la família perquè deixi de fer això. En quant al pacient, el tipus de teràpia també és molt curiós, perquè nosaltres no estem treballant dintre de la lògica ordinària, no? Que la lògica ordinària, en qualsevol teràpia, et diria, amb una persona depressiva, no? L'has d'incentivar, no? A que s'animi, a que sigui capaç de fer les coses, no? Mica en mica, etc. Nosaltres no. Nosaltres anem totalment d'una forma paradoxal. O sigui, ho treballem fent que la persona arribi fins al final, a nivell d'ideació negativa, no? És com dir-li a la persona com et sembla que podries empitjorar encara més aquesta situació, si tu et proposessis encara més d'empitjorar-la, no? És contraposar. I la veritat és que, bueno, afortunadament ens en sortim. Són sessions que són delicades, no? El tipus de comunicació sí que és molt acollidor, molt suau, molt tranquil, i la persona reacciona. La persona reacciona. Hi ha l'escriptor Hemingway, que el coneixes segur, que aquest senyor tenia aquestes característiques. Era un senyor molt intel·ligent, amb diners, amb una posició, i en canvi estava deprimit. I era totalment negativista, no? En aquesta persona va arribar un moment que un terapeuta li va dir, bueno, ja que vostè s'ha empassinat, no? I vol arribar a la mort perquè està totalment desil·lusionat de la vida, del món, de tot, per què no se'n va a Sud-àfrica, no? En un país que hi ha moltíssims conflictes bèl·lics, que igualment és molt possible que mori perquè hi ha un percentatge de risc molt important, però almenys viurà al límit en cada moment i podrà vostè fer la seva aportació, no? En una societat d'aquest tipus. De dir, morir per morir, no? Almenys morir amb les botes posades. I efectivament aquest senyor va estar vivint tota la seva vida, al final es va suïcidar, però quan ja era gran, ja era molt gran, ja estava malalt, però durant tota la seva vida aquest senyor va córrer per moltíssims països amb situacions totes amb conflictes bèl·lics, amb conflictes polítics importants, o sigui que realment la seva vida corria perill, no? Vull dir que a vegades amb aquest tipus de persona el que has d'intentar fer és reestructurar-li la idea, no? És a dir, ok, jo accepto, tu tens tot el dret, no? Suïcidar-te i a treure't la vida perquè és la teva vida, no? Hi ha un escriptor famós que deia el suïcidi al final és la nostra última llibertat que exercim. Per tant, tothom té aquest dret, no? Tothom pot exercir la llibertat en qualsevol moment. Si tu aconsegueixes que en aquest tipus de pacients, que són els més complicats, els hi reestructures aquest sentiment de desil·lusió i aquest sentiment o aquesta necessitat de dir vull morir, vull acabar amb tot, bueno, per què no? Pot ser un Hemingway, podria ser, no? La situació actual és una situació que estem d'acord que és única. És única i nosaltres li diem el virus de la incertesa, perquè realment és una situació que està generant una incertesa brutal a molts nivells. Però també ens agradaria que hi hagués el reconeixement a nivell públic, no? De dir, ostres, nutrim el sistema públic més de psicòlegs i de persones terapeutes que puguin donar un cop de mà, perquè realment s'està necessitant. I perquè ara és un virus i és un tema concret, mèdic 100%. Comença ja a ser un tema psicològic, però és que demà serà un tema psicològic al 100%. Ja no serà mèdic, perquè tindrem la vacuna, perquè ja haurem passat una fase. Però s'està fent un caldo de cultiu que és perillós.